Estava una mica despistada. Estava... Sí, És que estava comprovant que el guió era el que El guió tocava. és superimportant, el guió. És que estava comprovant que era el que tocava. Clar, Perquè clar. com saps que gravant dos capítols... Sí, torna a repetir-ho de la roba... No fa falta que ho repeteixi, però que gravant dos capítols mirava que tingués a davant el que toca, no de la setmana passada. I sort del guió, clar. No, a més ha canviat, He vist que... T'ha agradat, T'ha agradat? Estàs fent evolucionar el guió. Clar, una micota. Molt bé. I això, per què? No sé, estava inspirada. S'ha de mantenir el temps. A mi em va bé, no és cap crítica, és sorpresa. Sí, jo te vaig dir que era un poc diferent, no l'havies mirat. Sí. I aquesta setmana l'he mirat. Sí. També. Jo vinc a jugar aquí. No? És que si no, què? No seria... impro. Com estàs? Bé. Sí. No ha canviat res, no. Que fa mitja hora. Hem de dir que està tot... Però avui un tema... No anem al tema encara. No? Has d'introduir alguna cosa, la primavera, l'al·lèrgia, fa calor, fa fred... La caloreta ja comença a fer... Ja no plourà mai més? No ho sé. Hem de parlar del temps? No. La meteo. No ho sé, però ja m'agrada que faci bon temps. Perquè ara que tinc una terrassa, que tenia un balcó, però ara tinc una terrasseta que està bé. Balcó, terrasseta. Molt bé. Pot tot. M'encanta berenar allà de fora. Cada dia, quan t'han de gimnàs, allà està el meu berenar com espera, a dins la lladera, i em sap que ja... Dels petits plaers, m'encanta. Hem de recuperar aquest tema algun dia. Sí, jo és ple més gros de tots. Quines substàncies generes quan vas al gimnàs? Com? Quan vas al gimnàs, endorfines, la substància aquesta que generem, que diuen de la felicitat, una cosa així. Sí, bueno, quan tot és millor. Quan tornes? Quan torn, com menja... Aquí, això. Després de fer esport... No, el gimnàs no et genera felicitat. No. Vas perquè... No me queda més remei. Però bueno, però m'agrada... No, hi vaig perquè m'agrada molt també. Si no hi anaves, m'acostaria molt. Després aquest moment de... I després el millor moment és que anar al gimnàs i com que m'ho he guanyat, doncs veurem tranquil·lament. M'ho he guanyat. Ho has guanyat sempre. Bueno, sí, però no és el mateix. Si que té un cap de setmana i berenar, que no has fet res i t'aixeques i berenes, que anar al gimnàs i tornar i berenar. Que ja has fet una classe, has fet molt diferent. Jo disfrut més després del gimnàs. Molt bé. M'agrada molt. Veus? Aquest moment. És ideal. I pots, entre setmana no. Sí, clar. Sí. M'assaques a Torreseta. A quin horari, senyora, fas a la feina? Jo com a 10:30. Bé, no? 10:30. També ho allargues per després, no? Sí, després canvi està, clar. Però sí, menys els divendres que comença a les 8. 8 a 3. Els divendres veurem sempre a l'oficina. Molt bé, més que res que tampoc jo començo no tinc tanta gana. Vull dir, tinc gana després. Però a les 6 del matí, evidentment, no m'entro un porx. Hàbits, no? Hàbits i salut. En Mari en Cornilla. No, hàbits. No, si vols, un dia pot xerrar d'hàbits. És un tema. No t'agrada. Tu entens? Aquests, que t'estic dient. Ja. I no sé viure sense ells. Jo t'he dit que no me vaig traslladar a viure en una cosa fins que no vaig tenir gimnàs. No tenia casa, però tenia gimnàs. Però, home, em sembla una... I tenia dona de feina, també. Aquestes dues coses. Sí, perquè ara aquesta casa... Aquí cadascú té les seves coses. Sí, aquesta casa és un poc més grossa i... Ja. Aquell pis meu de Palma m'ho recuidat, aquesta casa és enorme. Bueno, que de tenir abans de tenir casa, també t'ho dic. La meva m'ha anat un pis petit i he vingut igual. Clar, quan ets dos, pot compartir després. Tot luxe, Sí, no, tot luxe no, però... Petit luxe. Així almenys els caps de setmana m'ho vull anar a passejar. Clar. I no m'he de fer nada. Molt bé. No. Però bueno. Cap queixa, cap crítica. No. Tot sorpresa, no? Ja està, no ho sabia, ja està. Massa bé. Bueno, jo res nou. No tens res nou. No. Què tal el teu horari, els teus alumnes nous? Aviam, acabem de dir que... Ho vas estrenar, sí. La setmana passada m'has dit que i no ha passat ni una classe més. No ha passat més. Una setmana no ha passat una... És ficció, tot. És ficció. No, bé, semblen bona gent. A més, és un grupet que són poquets. Sí. Que em pots estar molt a sobre. Hi ha alumnes de secundària. I que són de lletí grec? No, de català. Sí, no fa lletí. No, ja no. Això és el que havia deixat de fer i per això m'han recol·locat. Has deixat de fer lletí grec? Per què, però?
perquè per sort s'ha incorporat una persona a jornada completa a fer d'acord, llatí d'acord. grec. Que no sé si és que de repente vinc. Clar, jo anava fent hores extra per la vida. Ja. Ja t'han recol·locat. Bueno, m'han recol·locat. He tornat a l'origen, que és on bueno, havia d'haver bueno, estat molt bé. des del setembre. Molt bé, molt bé, molt bé. I ara mes d'abril, que abril, maig, juny, queda... Queden dos telediaris. Ai, vacances. I es viu pensant en les vacances. No, i tu no. Sí, no, sí. També. Ja Sí, està, jo estic pensant quan serà a juny, que tindré un divendres i un dilluns lliure, perquè després ja fins a juliol no tinc vacances, però un divendres i un dilluns lliure. I seguits, a més. Els divendres i els dilluns després, sí, però és de fira de Vinyali. Si he de sortir una mica, doncs sí. Però no deies que m'has dit fa un capítol... No, festes, no és el mateix. Fira és una altra cosa. Ok, fa molt complicat això, com va? No, fira fa res que tenim aquesta fira, farà des del 2008 que la tenim. I de què és? De la terra? Un temps era de la baldufa, ara... de jocs de baldufa. Ara... Jocs tradicionals. Saps què passa? Que és mala època aquesta fira. Ara, deixa'm, sense haver mirat res, tardeo. Sí, clar. Però no, el que anava a dir és que és de mala època aquesta fira, perquè saps què passa? Que és a principi de juny, és cap de setmana de juny, i la gent ja fa calor. Té ganes d'anar a platja. El primer any ja va ser agafada, perquè el primer any va fer una aigua. Però va ser aquell any que va ploure tot el abril i tot el maig i tot no sé quant. Això és perquè el sant aquell que pregueu, qui és? Sant Cristòfol. Sant Cristòfol es va enfadar. Bueno, però sí, no sé. Bueno. I ja es va sortir agafada. Això ho deien, un temps. Ara ho han dit així mig en broma, però un temps... Ho deien, que s'havia enfadat. Bueno, pues, i ara, els darrers anys fa molta calor, ja, normalment. I la gent va a la playa. El que està bé d'aquesta fira, pues, el dissabte que fan tardeo. Està bé, perquè és una fira pel poble. Sí. No és d'aquelles massives que hi va tothom de tot arreu. I el diumenge hi ha 4 paradetes que no pots comprar ni una pulsera. Per què? Perquè no n'hi ha. I 4 paradetes de cervesa. No sé què dir-te, però... Espera, de sabons. Sí, podria ser que n'hi hagués de sabons. De poció, plantes... Molt bé. Molt bé. I el que m'agrada jo de la fira del diumenge és anar a la jornada de portes obertes de la bodega Vinigrau, que tenim allà, que és la xaranga, vas allà, fas la copeta de vi, depèn de la ressaca que tens, clar, un tros de coca i el vermutet i està bé. Molt bé. I ja està. Després ja està. El dia ha acabat la fira, vull dir, no és una fira que diguis dura tot el dia, no. El dia ja la gent se'n va a casa. Molt bé. Això, gent de Vinyali, no ens ho esteu pagant, aquesta publicitat que estem fent, que estem dient és una fira petita, una fira reduïda. Que molta gent pensa que la podien llevar. Però, bueno, jo m'agrada per tardeo, ja fa bon temps. Per els amics, no? Sí, la família. Dines, sí, aquestes coses. Per fer vida de poble, està bé, està bé. Sí, està bé. Per això m'he agafat dia 4, però m'havia d'agafar uns dies, quan tu, que tens assignats un calendari. Jo m'imagino tu demanant dies, motiu, fira de Vinyali. No, doncs és motiu. I això arribant a una oficina de Madrid dient... No, doncs és motiu. Només dir, t'has d'agafar un dia a l'any, quan tu que tens establerts els teus dies de vacances, no? Sí. Que són aquests. Sí. No, sí, jo cap queixa que agafi jo és el fet d'haver d'escriure de fira de Vinyali, que no m'agrada massa, però hi vaig perquè... No. Apunta el dia i ja està. I després m'he agafat dilluns, dia 5 no, m'he agafat dilluns els 8. Sí. Per descansar. Perquè ja en aquesta edat les ressaques són un poc més. Ja. A aquesta edat, tu ets molt jove encara. Sí, un poc més que tu i jo, però la ressaca després... No has d'abusar. No, tu ara que vols fer un podcast d'hàbits saludables... Bueno, de saludables ho has dit tu. No abusar. Doncs no tot en mesura. Perfecte. Sí, és millor, perquè després, l'endemà, aprofites més. Sí. Pots aixecar d'hora, posar rentadores... Sí. Sí, va dient sí. Sí, és veritat. Això és aprofitar la vida, posar rentadores. Posar rentadores, sí. En té moltes per posar. Ja. Començam? No començam ja? Sí, xarxes. Vinga. Instagram... Però ho has de dir amb passió, això. Vinga, que ho diguis tu. Una cadascú. Vinga, una cadascú. Tu? Instagram. TikTok. Spotify. No? Què volies? I YouTube. Molt bé, aquesta tècnica. No tenim res més, no? No. Sí.
Els cos. No ens ho acabem de creure, això, hem de fer-li una volta. Els nostres cos, no? Com és? I sempre dins els nostres cos, no? Vostres. Sí. Que no Per això la primera, saps on poden seguir sempre? Els nostres cos. Has vist? Millor, ho hem de treballar, això. Sí. Fort de venir aquí a xerrar hem d'assajar algun dia. Tenc, la mudança me'n vaig dur el símbol que tenc. Això ho has de deixar per aquí, ja. Ara hi ha espai per deixar coses d'aquí. No, puc dur. Ho tenc. Què has fet amb els llibres? A casa nostra. Home, que tu me'n saps Has vist quin enllaç he fet aquí ara? Sí! No ho havia vist. No ho havies vist, eh? És que aquesta setmana m'ho estava un tema que tu, Lluís, t'encanta. Te'n recordo que l'any passat va ser èxit el vídeo que van penjar d'aquest tema. Sí, i la gent em va escriure ofesa de dir, però com pots dir això? Perquè és el que... És el que penses. Si quan diu que el Cucorba canta malament, doncs diu que Sant Jordi... Va venir alerta, què? Va venir. Jo no sé quan va venir. On? A una cosa, no hi aniria. No. A res. Què? A llibres, que això, que tu em vas demanar, com has vist Sant Jordi a Catalunya? No sé, em vaig dir, en mitja hora estava fart perquè feia calor, hi havia massa gent i no podies apropar cap parada. S'ha massificat, com tot. S'ha massificat, a més feia calor, ja està. Si he de comprar un llibre, no serà el dia de Sant Jordi. Això és el que jo venia a dir i la gent se'm va criticar. Se'm va criticar, però hem de dir que el teu vídeo va tenir molt d'èxit. Ja, el pots recuperar. El podem recuperar, el cercaré i el recuperaré. Sí. I el tornem a posar, veurem si té el mateix èxit. Clar, i un bon any és que anirà per aquí. Sí. Sí. Però llibre de culte. A més, hem organitzat un concurs literari, uns jocs florals amb els alumnes. No, no sabia que era aquí. No, però era una idea, eh? Podríem haver fet. La gent escriu. Sí, cada vegada menys. La intel·ligència artificial escriu molt ràpid, també. Sí. Però saps com ho he fet? Com? Els vaig donar un full amb el segell de l'institut i només podien escriure allà a mà. Bueno, però tu saps que ho poses a l'ordenador, a la IA, i no hi tenen accés. Bueno, o sigui, només podien escriure... a l'institut. Clar. O sigui, la podien mirar, però no podien... No, però no podien fer des de casa, volia dir. Clar, efectivament, això. Vale. Perquè... No, molt bé. Molt bona idea. Has vist, perquè sigui més manuscrit, més difícil de corregir, tot per facilitar-nos la vida. Molt bé. Una ironia absoluta, això, però vaja. Sí, això va ser idea teva. Ho he fet jo, la resta no sé com ho he fet. Molt bé. Ei, sí, ho fan servir. No, molt bé. Total, els premis. Saps què són els premis? Què són els premis? Kelly. Un paquetet d'aquests. Te'n recordes? Quan feia monòlegs i doncs, no sé, no els he anat a cercar encara, però... Un paquetet d'aquests. I més coses, però... Un obridor d'aquells. No hi havia un obridor? No n'he demanat, no ho sé. Que guais. Per què eren? Per obrir les quedites. Sí. Anava molt bé això. La sobrassada enmig, clar. Sí, però jo hagués quedites amb oli i sal i vinagre, són boníssimes. Mira què estàs dient. Mira càmera i ho dius. Sí. T'estàs retractant. Una cosa no lleva santa, vull dir, trobo que estan sobrevalorades, però jo unes quedis amb oli, sal i vinagre, m'encanten. Molt bé. Però, una cosa no lleva santa. Molt bé. Bueno, ens endinsam en el tema, si te pareix. Sí. Ahir va ser Sant Jordi i, per tant, aquesta setmana ens tocava el tema de Sant Jordi. A més, m'agrada el que poses aquí al tema. Què posa? Roses i llibres. Superoriginal. Sí, té nom de novel·la dubtosa, saps? De dubtosa qualitat. Sí, bastant. Roses i llibres. O de disc de Mishima de l'any 2000, saps? Mishima, el grup que m'agrada, també tenen alguna cosa aquí. Té nom de cançó, de grup d'aquests. Podria ser, no? Respectant sempre el Mishima, que jo crec que és un dels millors grups que podem escoltar, però vaja. Lluís. Vinga, el tema. Sí, Sant Jordi, ja sabem que hi ha llibres, roses, tu de quin equip ets? De llibres, de les roses, de cap, de tots? Que regales, que no regales, que te regalen? Tot. Tot, sí. Bueno, regalo roses i llibres i roses no em regalen a mi. No te regalen roses. Les roses no són regalades a mi. Jo és que
El tema flors no el valoro suficient. No, No t'agrada. no, perquè són cares. Depèn Sí, que compris. però una rosa després la poses a secar i queda molt guapa, pot tenir molt de temps. No es menja. No, tu t'agrada menjar. Ja És que per Sant Jordi no hi ha cap sí, cosa que es organitzen mengi. un sopar. O un, jo què sé, un berenar conjunt. A vegades queden 10 euros. Comprem flors. Comprar una ampolla de vi, que això segur Clar. o més menjar, jo què sé, però flors. Sí, el teu és menjar i beure. S'aprofita més. Sí. Ho valoro més, també. Això va a gustos. Llàstima que per Sant Jordi no hi ha cap menjar. Que tot sigui a Catalunya fan el pa de Sant Jordi. Ai, com és això? Fan com un no me n'ha fet brioix, mai. una focaccia, podríem dir, un brioix així salat, Sí. amb, crec, o amb tomàquet o sobrassada. I Aquesta fan les conversa 4 barres. Ja l'havia entenut. És que fa molts anys que parlem, sí. Podria. No tenim tants temes, tampoc. Podria ser que ja m'ho haguessis dit, però no ha arribat encara aquest pa. No era aquest pa que m'havies de fer. Era la coca de vidre. Vale, sí, també. No ha arribat Quan encara. se menja? La coca de vidre? Quan la compris. No té data al calendari. No una data concreta. No. Bueno, queda pendent que facis una coca de vidre i un pa de Sant Jordi. Molt bé, una coca de vidre de Sant Jordi. Que fem per la fi de temporada, que n'hem de xerrar encara. Sí, n'hem de fer. No, jo que no acabaria la temporada. Així com apareixem i desapareixem. Que hem de fer com fa 2 anys, quan vam anar a la francesa. No ho diem. No diem res i ja està. I nunca más se supo, fins a octubre. Bueno. Vinga, va. Vinga. Lluís, et dius que tu regales roses i llibres i te regalen llibres, no? Sí. Jo també sol regalar llibres i jo, pues, normalment, sí, rosa, m'han regalat. Fem uns estudis demogràfics molt roses i llibres. Molt bé. Sí. Drats. Drac, no s'ha de regalar drats. Anem a xerrar un poc de llibre, primer. Vinga. Amb aquest guió nou que he fet. Sí, el llibre en general. Quin creus que va ser el teu primer llibre que vas triar tu? No en recordes? No que te van obligar a l'escola a llegir. Jo no me'n recordo, ja directament per que no me'n recordava. Que vaig dir, vull llegir aquest. Sí. No ho recordo. Jo tampoc. No, normalment això... Clar, perquè comences a l'escola que te diuen has de llegir La plaça del Diamant, has de llegir... Sí, no tries. No tries, evidentment. I ara que jo he passat a l'altre costat, s'ha d'agrair aquest esforç de... O sigui, la lectura no s'ha d'obligar. Sí, una mica sí. Perquè portem anys d'avantatge i sabem que allò és important, que tinguin el seu món, que ho introdueixin d'alguna manera. Igual no importa si la versió original... No sé, a vegades fas Ramon Llull. Potser l'hem d'aproximar, però gent jove que ens escolta, per favor. Llegiu. Clar, llegiu. Un llibre regalat que encara te recordes, un llibre que t'hagin regalat i que recordis. Mira, el darrer m'han regalat pel dia del pare. Un tipus d'on està Wally, però de romans. Molt bé, molt graciós, molt per tu. Sí, i per jugar està bé. Està molt bé, no? Molt bé. Tu? Jo, doncs mira, en tenc dos, i tots són de la mateixa autora. Me'l va regalar la Maria Antònia Oliver, que, clar, era veïnada meva, Viniali. Doncs Joana E. Lectura obligatòria al meu institut, Joana E. Joana E me'l va regalar. I també m'ha regalat, que vaig anar a la presentació, a Tallats de Lluna, que vaig anar a Xafortesa, per aquí de vora, la presentació d'aquest llibre, encara me'n record. Molt bé. I me'n record d'aquests 2 llibres. I després, un llibre que t'hagi acompanyat a una etapa difícil, tens qualcun? Les preguntes més profundes, que faig, no sé què t'ha passat. Deixa d'anar, no sé, canvia de ciutat una altra vegada. No. Jo tampoc, una etapa difícil no, però vaig posar un llibre, per exemple, que vaig llegir, que va ser El Quijote a batxillerat, i, clar, no és una etapa difícil, però ja és l'etapa aquesta de selectivitat, no sé, que és que tampoc me'n recordo si era primer o segon, però si era segon, aquesta etapa de selectivitat, que estrès, que tu has de llegir perquè entrarà a selectivitat, no sé què, hem posat un poc això. Te pareix? Molt bé. No.
alguna versió, potser la versió original no, la tinc, però i alguna vegada he començat i tal, però... Tampoc, jo és que aquest tipus de llibres no... Has d'estar molt atent, clar. Tirar-lo blanc, Tirar-lo blanc, les historietes d'amor són molt xules. Sí. Les de batalles i tot això, aquesta no m'agrada tant, però la historieta d'amor enganxa, molt, I ara xerrarem de la rosa com a símbol. I és a dir, no la rosa, que hem de pensar que la rosa no és només romàntica, vull dir, no és que te la regalis també pot ser per altres coses, pot ser per amistat. Jo, per exemple, vaig anar a una boda i la novia va regalar a les amigues més íntimes una rosa. Una? Sí, una. Un parell d'amigues, potser, una rosa. Un remet, no? Sí, bueno, sí. Me va regalar una rosa. Tu te n'han regalat així per amistat? No. Després, tot també pot ser per agraïment. Jo no me n'han regalat cap, però podria ser qualcú que t'agrada ja i te du una rosa, un ram de roses o un... Mira, roses no. Mira, un pucial o una... Eren unes tulipes. Sí, tulipans, sí. Fa no molt, tampoc. Mira, amb una carta, els alumnes aquests que he deixat de tenir... Doncs molt bé. Has vist? Mira, no hi pensava. Veus? Que bonic, I mira, aquesta gent. Això és que els va agradar com a profe, molt bé. Va, sí, ja està, l'endemà es van oblidar. Però això és natural. Bueno, el que comptes és natural, Clar, no, jo ho vaig agrair moltíssim. Però no eren roses. No, eren tulipans, però bueno, flors. Sí. I després ja també és que podia ser la rosa d'autocures i regalar-se una rosa que a mi li encanta això a un mateix. Autocura. Jo per autocures no, però sí que m'he comprat, no roses, però sí que m'he comprat per posar... Per decorar. Per decorar, per fer guapo. Sí. Ocellets. També t'he dit, jo ho sol posar tot artificial perquè se m'olvida normalment regar. Però... A mi em fa gràcia la gent que omple la casa de plantes i després diu, és que hi ha bitxos. Normal. Clar. Jo encara no n'he posat, faig quan es posa una grossa natural, que no m'encarregaré jo, evidentment. Un cactus. No, un cactus no, un cintes, no, però una grossa. Bueno, això són... Però sí que de fora en tinc un parell que m'han regalat petitones. Plantes i flors. Però és veritat que se m'olvida sempre regalar, pobretes meves, però és una cosa que no hi pot mai. Ara hi ha sistemes per gent com tu. Sí, que poses com una ampolla al revés que poses i pot deixar allà. I va caient a poc a poc. Sí. Però bueno, ara quan no veig tota sola, doncs... Ja, es regaran soles. Sí. A plantes i flors. Amb Marian Colmillo. I avui a la secció de... Cada setmana meteus un tema diferent, saps? Una secció, la setmana passada Això ja ha existit. Ara... Això s'ha fet a tot arreu. Hi havia el bricomania aquell... aquell basc amb la cua llarga. Sí. Que, hoy vamos a plantar, i pum. I plantava un jardí en mitja hora, Sí. I vamos a poner agafar el martell i au. Jo te puc decorar, te puc dir això queda bé, això, però ja... Plantes de decoració. Sí. Amb Marian Colmillo. Vinga, va, més coses. Vinga. I, com a darrera cosa, Sant Jordi quotidià. És a dir, i si Sant Jordi no només fos avui? Ahir o que fos ara, que fos aquests dies. Exemples, és a dir... Això és un dels lemes que alguna vegada... Sant Jordi tot l'any. A Sant Jordi tot l'any. Com és molt típic per Sant Valentín, jo no estic enamorada només el 14 de febrer i estic tot l'any. Sempre surten aquestes frases. Ja, però el dia 14 de febrer ho has de celebrar o has de celebrar més. Jo vaig dir que esperava Sant Jordi celebrar, no? Molt bé. Per Sant Valentín. Ara, bueno, si celebraré. No se m'olvida. No, però... Sant Jordi quotidià és això, que hauria de ser cada dia, per exemple. Pots dir coses guapes cada dia, fora del calendari. Jo saps què faig de Sant Jordi? Comprar llibres. I ja està. Hi ha un moment que dius, basta ja de comprar llibres que no llegeixes. Sí, també. No? O sigui, acabat aquests 50 que t'has comprat. I després... No, però és que l'he vist. Ja, però... No, ens hi caben més. Aquesta conversa no podem tenir més llibres. En tens molts. Pot pagar una biblioteca. Clar. Quan l'obrim? Quin horari farem? No? Bueno, doncs això, que Sant Jordi és... Que després s'han de moure, saps què vull dir? Estàs molt enfadat, No. L'any passat estaves enfadat en la massificació, ara estàs enfadat... Amb la massificació interna que tens de llibres, de bosses de llibres, capses de llibres... Em saps fer un mercadet de segona mà? També en farem un, sí, tens raó. La vall de teva, posa allà una paradeta. Molt bé. Un mercadet de segona mà. Saps què vaig fer l'altre dia? És que vaig haver de fer neteja. Ah. I tenia un llibre una mica antic, però em sabia greu llançar.
Jo vaig deixar el contenidor blau, però allà ben col·locat. Perquè quan algú s'endú. Ni 10 minuts. Vaig a treure així el cap i un senyor... Oh, a més vaig veure... Era un quart, però és igual, jo imagino la cara... I li va ensenyar a la senyora amb qui anava, suposo que la dona, i el va agafar, se'l va endur així sota el braç. A més, estava en molt bon estat, no era... Veus que bé. Aquestes coses, jo no llibres, però en roba, sabates, coses que quan vaig fer la mudança, ho vaig dur a davant, que hi ha una tenda que recull coses de segona mà, i vaig dur tot allà. Molt bé, veus. Perquè vaig dir, ara, tot això, què he de fer? Bueno, doncs això, que no, Sant Jordi de cada dia, és a dir coses guapes fora del calendari, compartir lectures, o explicar històries encara que no estiguin escrites. Jo això ho faig molt, sempre tinc històries per contar. Per contar. Però bueno, això també és explicar-les. Narració oral, li diuen. Narració oral. Oralitat. És molt important. Què t'apareix? Tu fas aquestes coses o només per Sant Jordi? Contar històries. Contar històries, dir coses guapes, només ho fas per Sant Jordi? O fas tot l'any? Sí, no només per Sant Jordi. De fet, a mi aquestes dates... Trauràs un altre vídeo d'aquests i diràs a mi aquestes dates que s'han de fer coses per obligació... És quan no ho fas. És quan... No t'agrada fer-ho. Doncs molt bé. Saps què vull dir? Sí, es fa i content i això, però... T'estimes més fer-ho qualsevol altre dia de l'any. Això. He vist aquest llibre, per tu. Molt bé. Molt bé, Lluís. Molt bé. Estic d'acord amb tu. Veus que bé. Vinga, fem un parell... Han participat. Sí, però els hem de retallar moltíssim, perquè has xerrat només tu. Tu, que no comparteixes, no opines. Va, anem a 2 o 3 i conclusions. Quines conclusions tenim? No en tenim, només en tenim una, vinga. Tenim pregunta, però. No. Molt bé. En Biel des de Manacor... Ja ens havia escrit, estava molt actiu. I per Sant Jordi va comprar una rosa, però que la va deixar dins del cotxe i quan es va donar... Devia ser un dia d'aquest de tanta calor. Això devia ser l'any passat. És que l'abril... Que feia aquesta calorada. Sí. Qualsevol any. Antoni Desdinca diu que va comprar un llibre darrere hora i només quedaven llibres de dieta. Clar, això també que regala... Clar, has anat a comprar amb antelació. I que, clar, no era el missatge que volia donar. Clar. Bueno, per això el dia de Sant Jordi, que només quedessin llibres, no m'ho crec. Tu volies enviar aquest missatge. En Joan des de Llumajor diu que va comprar un llibre pensant que era en català i era en italià. Però que, bueno, que l'ha tingut a casa perquè... Bueno, està bé. I mai és tard per aprendre italià. No, a més, escolta, si t'hi poses un mitjanament... Sí? Tu anaves a classes, no? Sí, tinc a nivell B1. Fantàstic. B1. Fantàstic. A més, amb la mà així. Na Neus de Pollença diu que va anar a la parada de llibres i que va dir aquest mateix que l'any passat m'agrada molt. I el llibreter em diu, és que és el mateix, no? O sigui, compres el llibre 2 vegades. Ja. No sé. Bueno, hi ha gent que... Per què no? Bueno, o per regalar-li... Bueno, per regalar, sí, per regalar. Però jo els deixo, jo tinc un llibre. I no te'l compris, jo te'l deixaré. Sí, exacte. En Pere de Campos diu que va regalar una rosa a 2 persones diferents i que va confondre la targeta. Això fa... Un drama pinta de... Ui, una història aquí. Vinga, inventa, explica. No, terceres persones, no sé. Jo he regalat roses a la meva dona, a la meva mare, jo què sé. Sí, bueno, sí, soc un poc mal pensada, però com que se va confondre i posa drama a tot. És que aquí va arriscar massa, ha de posar un missatge... General. T'ha dit Sant Jordi. Clar. Ja està. Bona diada. Exacte, tal qual. Per més històries amb tu. Sí. Aquí ja és una mica arriscat, però vaja. Diu una Laura de Calvià, també una altra vegada, és la mateixa gent. Són els mateixos? Sí. Diu que va anar a una assignatura de llibre d'un autor i quan va començar a escriure li demanen nom i que pensava en blanc, no? Que no se sabia el seu nom. Potser de l'emoció això passa, no? Menys si se pensava que li demanava nom de l'autor i que no ho havia també. En Miquel des d'Artà, que va comprar un llibre per semblar interessant. Ui! El típic gafapasta. Això parlo amb experiència que vull dir. Sí. Que encara ni l'ha obert, són d'aquests que porten el plàstic per fora i encara no l'ha obert. Això és que devia haver d'impressionar qualcú i no. I no funciona. No. I més si no li treus el plàstic. Exacte. Naina Binissalem diu que li van regalar una rosa artificial perquè dura més. D'entrada hem pensat, no? I he pensat, jo també me podria estimar menys, però més real.
Això va ser molt bé, una punyada, Però, depèn, hi ha roses de vidre... Sí, jo és veritat que soc de les plantes artificials perquè no sé cuidar les altres, però si m'agrada una rosa que sigui de veres. Ja. Què te pareix aquest Sant Jordi? Un final? Sí, posem una final amb conclusions. Una conclusió ràpida. Pues que hem de recordar que les paraules també poden ser un regal. No mereix més conclusions? Qualsevol cosa que digui seria tancar malament això. Però me l'apuntaré. Te l'apuntaràs? El que sí. La mia de servei qualque dia. Màriam, bones lectures, bones roses. Bona diada i mos veiem en el primer programa.